som en Lluc Mas, president de l'Institut Mallorquí de Ciències de l'Espai, i avui parlarem de la lluna en cultura popular, astronomia i cultura popular, i concretament del ple. El ple com a lluna plena. Què entenem per ple? El ple és quan més vulgarment se coneix com a lluna plena, però en cultura popular se deia o s'entenia el ple com aquesta lluna plena. També se la coneix com se deia, però n'hi ha d'altres de nom que fan referència a la lluna plena. Però bé, de moment mos quedam amb aquests. Hi ha un refrany que és molt bo per conèixer quan serà el ple, i és aquest. Vols que et digui quan seràs ple i no tornaràs? Quan el sol pondre veuràs i la lluna sortirà. Aquest refrany mos diu quan seràs ple, però des del punt de vista astronòmic hem de veure si és cert o no. I això és el que anirem a fer. En aquesta fotografia veiem una lluna que surt plena poc després de la posta del sol. Anem a veure quan se dona aquest fenomen. Si tenim aquí aquest esquema i posam el sol, la terra i la lluna a cada una de les seves fases, de les 4 fases més importants, veurem que en el cas de ple, la línia sol-terra-lluna és perfectament horitzontal, vol dir que estan alineades i en el centre de la Terra l'angle que forma el Sol i la Lluna és de 180 graus. Per tant, si mirem aquest conjunt, veiem que mirant cap a mitjorn, cap a sud, en el moment de la posta del Sol, perquè estigui a 180 graus la Lluna, així com el Sol estaria a ponent, la lluna la tindríem a llevant, a l'altre costat. Mirant cap a sud, a mà dreta tindríem ponent, amb el sol que s'estaria posant, i a l'esquerra tindríem la lluna que s'estaria sortint. En aquest moment és quan la lluna, tota la cara de la lluna està il·luminada i se dona el ple. Per tant, aquest refrany és rigorosament cert, perquè ho repassam. Vols que et digui quan seràs ple i no tornaràs? Quan el sol pondre veuràs a ponent i la lluna sortirà per llevant, de manera que estarien just un de l'altre en la Terra en el centre a 180 graus. Amb aquesta lluna plena que veuríem, quan el sol se pon i la lluna surt, i aprofitam ara per dir-vos, ja que hi som, que tenim un mallorquí a la lluna, que és en Mutus, el cràter se diu Mutus, que està situat aquí i que, i el tenim espiat, té un diàmetre, curiosament, d'uns 80 quilòmetres. És que pareix que està fet a mida de Mallorca. Mallorca hi cabria perfectament de dins, justet, i vol dir que hi ha un mallorquí a la lluna, un mallorquí del segle XVII, que era en Vicenç Muti Armengol. Aquí tenim el cràter ampliat, amb un de subcràters del mig, i és molt interessant aquest personatge, però d'aquest mallorquí a la lluna parlarem una altra càpsula. Bones nits.